La muntanyeta dels Sants va ser el lloc triat pel Club Bàsquet Sueca per a donar a conèixer els actes que estan organitzant amb motiu del 40 aniversari de l'entitat, sota lema Som Família, Som Bàsquet, Suma't Albert. Avui fa 40 anys que un grup de veterans joves i joves de Sueca, que estimaven el bàsquet i continuen estimant-lo, es constituïren davant notari en un club esportiu sense ànim de lucre, per tal de promocionar i fomentar els valors de l'esport de la Cistella. Després, el nostre primer president ens parlarà d'aquests inicis. Han estat uns anys, 4 dècades, amb llums i ombres, però sempre amb la il·lusió de portar endavant el projecte, perquè pensàvem i pensem que és necessari per tal de donar un espai d'encontre humà i socialitzador per a les nostres xiquetes i xiquets, i que servisca com a vehicle de formació no solament esportiva, sinó també humana. Crec que és el millor èxit d'aquest club, més que resultats esportius, que també han estat importants, i que es permeten ser un referent més enllà de la nostra ciutat. Furió, després de realitzar una sèrie d'agraïments, va explicar les activitats previstes. Volem que aquesta commemoració també es convertisca en un retrobament de totes les persones que han passat pel club i que s'animen a col·laborar en la que és la seva casa. I és per això que hem preparat una sèrie d'actes per a l'última setmana de setembre, que finalitzarà en un dinar de germanor, el dissabte dia 28. Es concreten, evidentment, en la pràctica del nostre esport, bàsquet al carrer, torneig de 3x3, partits de veteranes i de veterans, el trofeu Philip Gay amb el nostre equip EVA, o ara que es diu la tercera FEP, ja ha desaparegut el nom de l'EVA, i un rival d'entitat. Una taula redona sobre el passat, el present i el futur del nostre club a la Casa de la Cultura el dijous dia 26. I altres que anirem acabant de perfilar i anunciant amb temps, com la inauguració de la seu del club, que segurament serà el dia 25, quan s'iniciaran els actes d'esta setmana de commemoració. Allí mateix es va presentar el logo creat per a l'ocasió. Pensarem en algun tret distintiu per a esta celebració i demanarem la participació i la col·laboració de l'alumnat de Batxillerat d'Arts de l'Institut Joan Fuster de Sueca. Dels treballs presentats i amb la direcció de la seva tutora, Teresa Campins, vam seleccionar el logo, que el teniu així, per tant, queda inaugurat, vam seleccionar el logo que estarà visible al llarg de l'any en els actes i les samarretes del club. L'autora, que no ha pogut vindre i excusar la seva presència, és una alumna de segon batxillerat que ha aprovat el selectiu, Andrea Cardo Granell, que ha excusat la seva presència i a la qual estem molt agraïts. El primer president del club va intervenir també en la presentació. O lo que era, digamos, un equip o dos de bàsquet, avui ja sabeu l'escola que n'hi ha, la gent que sou, vosaltres mateixos que sou, que veniu del bàsquet. Seguís dient la gent que som, el vicetesorer, ja l'ha dit, no? Vicetesorer Julián Gilbert Fos, i després com a vocals teníem a Jesús Soldado, que avui és el metge del club, Jesús Soldado català, i les xiques Gemma Simeón, Immaculada García i Maria José Morell. Són les tres xiques que avui hem intentat que estiguin així també amb nosaltres, que estan encara treballant i no puc dir res. Dic, representa el que és el futur, vosaltres sou el present i Miquel ha sigut el futur, present i espero que seguisca sent més. Com dic abans, l'objectiu general de l'esport és la modalitat del bàsquet, és educar, col·laborant entre altres altres àrees socials i educatives. I com digueu en la frase última, sent una família. I també va participar l'alcalde de Sueca. Sempre és un motiu de celebració complir anys i especialment si s'arriba a aquesta xifra tan significativa en un club tan rellevant per a la ciutat com és el Club Bàsquet Sueca. Per això, abans de res, vull traslladar les meues felicitacions a tots els directius, entrenadors, jugadors, famílies i a totes les persones que han descrit durant dècades la vostra història per l'esforç per fer més gran l'esport a la nostra ciutat. Quin lloc millor, com ha dit el president, per a celebrar aquest aniversari que la muntanyeta dels Sants, amb un paisatge increïble que ens envolta i que ens recorda tant el color símbol del club. Sueca pot presumir de moltes coses, sempre ho dic i és la veritat, pel que fa a l'esport. Comptem amb una nodrida representació de clubs d'una gran diversitat de disciplines
que a dia d'avui contribueixen a consolidar-la com a exemple de ciutat saludable i participativa. I en tot això té molt a veure el Club Bàsquet Sueca, que durant 40 anys, des que es va constituir, i es diu molt prompte, ha sabut inculcar a diferents generacions l'amor per aquest esport, al mateix temps que altres conceptes tan necessaris en la vida com són l'esportivitat, el companyerisme, l'afany de superació i la il·lusió. A l'acte van assistir directius, jugadors, membres de l'escola del club i familiars, així com els regidors Julián Sáez, Pilar Monjo, Noelia Benedito, Pío Lledó i Sari Sáez. El Saló de Plens del Consistori va acollir l'acte de reconeixement a l'alumnat que ha destacat en diverses matèries durant el curs escolar recentment finalitzat. Els i les 23 alumnes acompanyades de familiars i professorat van rebre diversos obsequis, a més d'un diploma d'honor escolar. L'acte consisteix en una recepció oficial dels estudiants de la nostra localitat que han fet tasques fora de l'àmbit escolar, dins de la rama de l'escolaritat, però fora de les seues activitats, que han fet olimpiades o han participat en concursos o en experimenta en física o en altres, en el pes de dibuix, que han tingut una repercussió o han tingut uns premis o unes mencions especials. L'alcalde i la directora de l'Institut van tindre paraules de felicitació per als i les protagonistes de l'acte i es van desitjar molts èxits en el seu futur acadèmic i professional. També estigueren presents els i les regidores Manoli Egea, Carmen Pérez, Joan López, Carolina Torres i Pío Lledó. L'alumnat reconegut va ser Giselle Serrano, una de les guanyadores de la fase final del certamen de Viva Veu, Alaa Saidí, guanyadora del Premi Sant Mori de Literatura en Valencià, Àlex Carbonell, Alberto Carpano, Maria Sandra, Mario Martorell, Astrid Bonilla, Ainhoa Castillo, Àngel Jofre, Pau Ciscar, Paula Ortells, Carles Pineda i Francesc Piqueres, tots ells primera menció d'honor del jurat en la categoria de demostracions i experiments de física de batxillerat en la Fira Concurs Experimenta, Gabriel García, Joao Pedro, Jousra Saidí i Noa Rossell, primers premis en la categoria de física, química, matemàtiques de quart d'ESO en el concurs Vilaciència, Fiorella Lemos i Josep Muñoz, segon premi en la categoria de tecnologia de quart d'ESO en el concurs Vilaciència, Marc Soler, vuitena finalista en les Olimpiades de Biologia de la Universitat de València i a més una de les 100 millors notes de les proves EBAU al territori valencià. Anna Serrano, primera classificada en les proves Cangur de Matemàtiques de primer d'ESO. Lluís Vendrell, classificat per a la fase provincial de les Olimpiades Matemàtiques. Jousra Saidí, premi a la millor presentació de la fase nacional del concurs incubadora de sondejos i experiments de la Societat Espanyola d'Estadística i Investigació Operativa. Irene García, primer premi en la categoria dibuix artístic en la cinquena Olimpiada de Dibuix Tècnic i Artístic organitzada per la Universitat Politècnica de València. I Albert Carpano, medalla de bronze nacional en l'Olimpiada de Física organitzada per la Reial Societat Espanyola de Física. Pel que fa a l'horatge, després d'un cap de setmana amb algun episodi de pluja, hem començat el dia amb núvols baixos a primera hora. Les temperatures nocturnes no han patit canvis i les màximes aniran pujant. Més sol i més calor per a demà dimarts i conforme avança la setmana, vents fluixos del sud-oest i les màximes tocaran o superaran els 35 graus. Dimecres i dijous farà tanta calor o més que demà i tampoc s'esperen canvis per a divendres. Una setmana d'horatge estable on la calor comença a ser protagonista. Insomni és el títol del poemari de Salvador Ortells que ha guanyat la 62a edició del Premi Ausiàs Marc de Poesia als Premis Ciutat de Gandia. En 2015 tenia un poemari que vaig iniciar, que es deia Insomni, que a l'entrar a treballar
en l'espai fuster pues, vaig abandonar perquè era un treball bastant exigent que requeria abandonar qualsevol cosa de creació literària que duia per a volcar-me en altres temàtiques i el vaig reprendre fa poc, farà un any aproximadament. Vaig creure que n'hi havia un material que es podia continuar treballant en ell i que podia estar bé i el vaig acabar i el vaig presentar al Premi d'Ausiàs Mar de Gandia perquè és un premi, crec que prestigiós, i per la nòmina d'escriptors que em precedeixen, per dir-ho així, i molt content d'haver-lo guanyat, la veritat. Es tracta d'un poema llarg dividit en 5 parts. Una nit d'insomni que està dividida en les parts, diguem, en les franges horàries d'una nit. Comença en la primera part, que és mitjanit, la 1, les 2, les 3, les 4, les 5, les 6 i alba, que és quan ja ve el dia. No? I al llarg d'aquestes 8 franges horàries doncs, vaig mantenint un diàleg amb mi mateix o a voltes m'adreça a la meva filla Sara, encara que ja està dormint, però jo li parlo doncs, de totes les preocupacions, no? que té el simple fet de viure, perquè a vegades sembla que la maternitat és exclusiva de les dones, però no és exclusiva de les dones. La paternitat també és un sentiment que els homes tenim i en aquest sentit a mi m'han despertat moltes coses el fet del naixement de la meva filla, el món en el que vivim, tan convuls, quin és el futur que els depara a les noves generacions i sobre aquestes reflexions, utilitzant un poc la figura de la meva Sara per adreçar-me a ella, doncs, he escrit el poemari. El poemari arribarà a les llibreries, publicat per Edicions 62, al mes de novembre.